Hola, xiquets i xiquetes! De vídeos anteriors ja conegueu les unitats més xicotetes que el metre. Recordeu, elles són el decímetre, el centímetre i el mil·límetre. Val? En el vídeo d'avui anem a veure les unitats més grans que el metre, que s'utilitzen per a mesurar longituds i distàncies grans. Aquestes unitats són el decàmetre, que s'escriu utilitzant la D, la A i la M minúscules, l'hectòmetre, que s'escriu amb l'H i l'M minúscules, i el quilòmetre, que s'escriu utilitzant la K i la M també minúscules. Ara bé, a quants metres equival cada unitat? Tenim que el decàmetre és igual que 10 metres. L'hectòmetre és el mateix que 100 metres. I el quilòmetre, és a dir, un quilòmetre, val 1.000 metres. Ara que ja sabem això, què vos sembla si donem una volteta a la bici? M'acompanyeu? Vinga, va, anem. Ja estic preparat. La meva idea és anar al Romaní i tornar. Si el camí d'anada són 3 quilòmetres, anar i tornar és el doble. El doble de 3 són 3 per 2, 6 quilòmetres. Vinga, i quants metres són 6 quilòmetres? Si havíem dit que un quilòmetre eren 1.000 metres, 6 quilòmetres són 6.000 metres. Vinga, ens queden 6.000 metres per davant. Pedalegem? Comencem! El GPS em diu que queden 9 hectòmetres per arribar a casa. 9 hectòmetres. Què són 9 hectòmetres? Quants metres és això? Si havíem dit que un hectòmetre eren 100 metres, 9 hectòmetres seran 900 metres. Queda poc ja. Menys d'un quilòmetre. Au! Em torna a avisar. Diu que queden 5 decàmetres. 5 decàmetres. Quants metres són? Si havíem dit que un decàmetre eren 10 metres, 5 seran 50. 50 metres? Això no és res. Ara ja estem. Vinga, per fi, hem arribat a sa llana. Bé, estic una miqueta cansat, però voleu que fem un altre exemple? Va, vinga, ara se n'anem a Mestalla. Amunt València, visca el València, és el millor. Amunt València, visca el València, del nostre poble. Units com sempre. Meravellós, tinc la pell de gallina. Bé, segons les estadístiques, el capità del València Club de Futbol, Dani Parejo... Hola Dani, què tal? Ell recorre una mitja d'11.000 metres cada partit. 11.000 metres són molts, Encara que alguns pensen que li pesa el culet. Aleshores, si volem saber quants decàmetres fa Parejo cada partit, haurem de pensar. Si havíem dit que 10 metres era un decàmetre, li hem llevat un 0, no? Al 10 li llevem un 0, se queda l'1, perfecte. Llevem un 0, per a pujar de metre a decàmetre, llevem un 0. Aleshores,
11.000 metres que recorre este home, quants decàmetres seran? Llevarem un 0 i tindrem que són 1.100 decàmetres. Com corre, Dani? Mare meua! Continuem. Si el que volem saber són quants hectòmetres recorre Parejo, pensarem, si 100 metres són un hectòmetre, ahir hem llevat dos zeros, al 100 llevem els dos zeros, se queda l'1, per tant, 11.000 metres seran, quants hectòmetres? Haurem de llevar dos zeros i tindrem que seran 110 hectòmetres. 11.000 metres són 110 hectòmetres. I per últim, quants quilòmetres fa Dani Parejo durant el partit? Si són 11.000 metres i sabem que un quilòmetre són 1.000 metres o 1.000 metres són un quilòmetre, el que fem és llevar els tres zeros per a passar de metres a quilòmetres. Tenim que 11.000 metres, si llevem els tres zeros a l'11.000, seran 11 quilòmetres. 11 quilòmetres corre Dani Parejo cada partit. Moltes gràcies, Dani. Te deixo que vagis a entrenar. Amunt! Nosaltres tornem ja a classe, val? Ja estem així. Bé, ara ja coneguem totes les unitats de mesura de longitud. Les més xicotetes que el metre, que són, recordem, decímetre, centímetre i mil·límetre. I avui hem vist les més grans, que són decàmetre, hectòmetre i quilòmetre. Molt bé, doncs ja podem construir l'escala que ens ajudarà a fer les conversions d'una unitat a una altra. Val? Si fiquem el metre al mig de l'escala, baix seu tenim el decímetre, el centímetre i el mil·límetre, i per damunt el decàmetre, l'hectòmetre i el quilòmetre. Val? Recordeu, és molt senzill. Cada vegada que baixem un escaló, cada vegada que anem d'una unitat més gran a una altra més xicoteta, el que fem és afegir zeros. Un zero per cada escaló que baixem. I al contrari, quan anem d'una unitat de mesura a una altra més gran, el que farem serà llevar zeros, un per cada escaló que pugem. Val? Això és tot per avui. Cuideu-vos molt. Adeu!